Som en temps de Covid-19 i des de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica volem pensar històricament el nostre present. És per això que avui tornem a comptar amb Josep Bernabeu, que ens parlarà sobre temes relacionats amb les condicions socials, pràctiques alimentàries i el paper de la història del present. Bon dia, Josep. Bon dia. En primer lloc, vostè diria que el Covid-19 és un esdeveniment biològic inevitable o és un producte de fenòmens polítics i relacions socials desiguals? Jo diria que estem davant una pandèmia que s'haguera pogut evitar. És a dir, com ha passat al llarg de la història, en l'esclat i l'expansió de la pandèmia, una pandèmia com aquesta conflueixen tot un conjunt de factors de naturalesa biològica, per suposar, però també de naturalesa socioeconòmica, mediambiental, política i cultural que interactuen entre ells. Hi ha una frase d'un microbiòleg francès que diu que un microbi no explica una epidèmia. La presència del coronavirus, diguem-ne que és necessària, però no és suficient. Pensem en el paper que ha jugat tota la qüestió de la mobilitat de les persones en l'esclat d'aquesta epidèmia, però també en altres factors, com per exemple el perfil demogràfic de societats que, com en el cas de la italiana i la nostra, es caracteritzen per un important grau d'envelliment. És veritat que vivim més anys, però cada vegada ho fem amb una important càrrega de malalties que minven la nostra salut i que, per tant, davant l'aparició d'un agent infecciós tan agressiu com el coronavirus, ens convertim més vulnerables. I particularment això podria explicar, i explica de fet, les xifres de mortalitat tan elevades en el col·lectiu de més de 60 anys. I així crec que és important introduir una reflexió, i és que moltes d'aquestes malalties que minven la salut de les persones més majors són evitables. Són evitables perquè estan associades, per exemple, a estils de vida poc saludables, com passa amb els hàbits alimentaris, i llavors, de cara al futur, caldria corregir aquesta situació i, en el cas, per exemple, de l'atenció a les persones majors, buscar models alternatius d'assistència sociosanitària a la població més major, com pot ser l'atenció domiciliària. Vostè és un proponent de l'anomenada història del temps present. En què consisteix i com pensa que podria ser útil en relació a la crisi que estem vivint? Jo crec que la història i els historiadors no ens poden preocupar dels problemes actuals que afecten a la societat. I crec també que des de la història més actual o més contemporània també es poden donar respostes a reptes com la Covid-19. L'actual pandèmia representa molt probablement l'epíleg, un epíleg incert, d'un període epidemiològic que es va encetar en els anys 70 del segle passat, quan, diguem-ne, que la malaltia infecciosa va tornar a prendre un gran protagonisme. De fet, en l'any 1996, l'Organització Mundial de la Salut ja reconeixia l'existència d'una crisi mundial en matèria de malalties infeccioses i, a més, recordava que cap país podia ignorar l'amenaça. Com en anteriors etapes històriques, diguem-ne, nou protagonisme que va adquirir la malaltia infecciosa a través del que coneixem com a malalties emergents, moltes d'elles de naturalesa vírica, de malalties que no hi eren i que apareixen de nou, tenen a veure amb aquesta ruptura de l'equilibri entre els éssers humans i el medi ambient, desencadenat clarament per un model de creixement econòmic i de desenvolupament social insostenible. En el cas de la Covid-19 tornen a estar presents molts dels factors que han marcat el recorregut d'aquestes malalties emergents a les que jo feia referència fa un moment en els darrers 50 anys. Durant aquests 50 anys, en lloc de centrar-nos en el control i prevenció de totes aquestes patologies i actuar sobre les causes per part de l'acció sanitària internacional, ens vam centrar solament en les conseqüències. Quan insisteix que era un moment d'abordar les causes i actuar sobre l'origen de les noves malalties i problemes de salut associats particularment, i ho vull subratllar, a la pobresa i les desigualtats socials. En l'origen d'aquesta pandèmia s'ha parlat de certes pràctiques alimentàries a Xina i a altres països que utilitzen animals salvatges, com el pangolí, i, per tant, fora de control de seguretat alimentària. Pensa que aquesta tesi se sosté? Què en pensa al respecte? Bé, per explicar
moltes de les malalties infeccioses emergents que, com deia abans, des de la dècada de 1970 han anat apareixent, s'han assenyalat, entre altres factors, la influència del canvi climàtic sobre la propagació de paràsits i virus, però també l'increment de les zoonosis, és a dir, entre humans, com a resultat de la invasió de nous espais ecològics i el paper de les aglomeracions humanes provocades per la pobresa i la urbanització salvatge a través dels desplaçaments de població rural a aquests cinturons de misèria que envolten molt de les grans ciutats dels països més desfavorits, però també d'economies emergents i fins i tot en el cas de Xina. La clau està en l'existència d'aquests contextos de pobresa, de misèria, d'amuntegament que faciliten el contacte entre els éssers humans i diverses espècies animals que poden fer d'allò que coneixem com vectors o hostes intermedis entre l'espècie portadora del virus, en aquest cas s'ha posat damunt la taula la hipòtesi de la rata penada, i els propis humans. Llavors, les pràctiques alimentàries que comporten el consum d'animals salvatges, a més de no complir els requisits de la seguretat alimentària, tenen aquesta condició de factor de risc per les circumstàncies que acabem de comentar, perquè solen ser, diguem-ne, circuits de consum d'aquest tipus d'animals en aquests contextos de pobresa, misèria, amuntegament, etc., que faciliten, diguem-ne, aquest vot des de les espècies animals als éssers humans. Moltes gràcies per la teva col·laboració i les teves respostes. Gràcies a vosaltres.